Hola, sí se sent, oi? Em sentiu? Sí, oi? Bé, bona nit. Us explicaré un conte que, com m'ha ben dit la Laia, sí, es diu La necessitat, i és un conte rus que jo el vaig trobar a una revista que segurament coneixereu, que és El cavall fort, que després d'anys i panys de no llegir-la, la vaig començar un dia a fullejar i vaig trobar que està ple de contes molt populars i em va fer molta gràcia. I, malgrat que no l'he explicat mai, crec que és un conte bastant adient per un dia com aquest. I explica que fa un temps, en un dia d'hivern glaçat, d'aquells que se't glaça l'alè, enmig d'un bosc perdut de Rússia, hi havia un pobre llenyataire, mig esparracat, amb les sabates foradades, que anava fent llenya i apilant branquillons per poder escalfar-se a la casa. Heus aquí que es va escaure, que per allà hi passava una carrossa amb un senyor molt ric al seu interior i a dalt, manant els cavalls, hi havia el cotxer ben abrigat. De cop i volta el senyor ric, el propietari, va veure aquell pobre home recollint la llenya i allò el va sobtar moltíssim. Va fer aturar el cotxer i li va dir, després de baixar la finestrella: «Però escolti, bon home, es pot saber què fa vostè aquí, enmig d'aquest dia tan glaçat recollint llenya?» Evidentment, aquell llenyataire se'l va mirar una mica amb un somriure sorneguer i li va dir: «Ai, senyor, miri, és per culpa de la necessitat que he de recollir la llenya». Aquell home ric va dir: «La necessitat? Escolti, i on està aquesta senyora que fa fer aquestes coses tan extraordinàries als homes? Jo la voldria conèixer, perquè... Cotxer, vos la coneixeu?» I aquell cotxer: «La senyora Necessitat. Ai, la veritat és que mai n'havia sentit a parlar. Ai, perdoni, bon home, em podria indicar on la puc trobar?» Aquell llenyataire se'l va mirar un altre cop així amb una mica de sornegueria o fins i tot mala llet ja. I va dir: «Ai, miri, la Necessitat. Sap què? Miri, si agafa aquest corriol i se'n va un centenar de metres, es trobarà una cabana i allà hi podrà veure la Necessitat». El senyor ric estava encantat i amb el seu cotxer, que tenia la mateixa curiositat per conèixer aquella senyora, se'n van anar camí enllà a buscar aquesta necessitat. El bon llenyataire va aprofitar per recollir la llenya que tenia, la va posar dins del cotxe, va agafar, es va pujar damunt del carruatge, va manar els cavalls i va de tocar el dos. Mentrestant, el propietari i el seu cotxer, com que no van trobar cap casa, evidentment, van tornar i es van trobar... Sorpresa! No tenien el carruatge i es van veure obligats a continuar el camí fins al seu poble, a peu. Una passejada d'unes 2 hores llargues. I després de caminar una bona estona, quan ja arribaven, de cop i volta es van trobar un veí que des de casa seva treia el cap per la finestra i els va dir: «Però, bon amic, es pot saber què feu caminant en un dia tan glaçat d'hivern com avui?» I el propietari ric va haver d'admetre que si ho feia era gràcies a la senyora Necessitat, perquè no havia pogut fer-ho de cap altra manera. I el senyor ric, dient allò, se li va dibuixar un somriure, perquè, malgrat tot, havia pogut conèixer aquesta dona que fa fer aquestes coses tan increïbles als homes. I compte comptat, ja s'ha acabat.